havia un os que vivia al bosc, que no era un os ferotge i salvatge, no. Era un os que li agradava abraçar tot el que trobava, els éssers vius. Abraçava plantes, arbres i animals. Li agradava molt i molt i molt abraçar el conill amb les seves urpes grosses, abraçava. I el conill obria uns ulls i deia: ara se'm menja, segur que se'm cruspeix. Però no se'l cruspia, només l'abraçava. També abraçava animals més grans. Hi havia rens que estaven al bosc i l'os obria els braços i l'abraçava. Es quedaven quiets, pensant què em farà, però només volia abraçar. Un cavall. És que és molt gros, Home, un cavall. També abraçava animals molt petits, molt delicats, i havia de controlar la força que feia. Sí, l'ocell. Abraçava l'ocell. Quasi ni se'l veia, era tan petit que quasi ni se'l veia. També abraçava animals pudents, com la mofeta, que a vegades, quan estaven espantats, deixaven anar aquells pets pudents, però l'os els abraçava igualment. També abraçava animals llargs i llefiscosos, com la serp. I es quedaven quiets, fins que els deixaven anar. Però el que més li agradava era abraçar els arbres. Arbres de tot tipus. Arbres grans, molt grans, arbres que quasi no tenien fulles, de tot tipus. Ens abraçava molt fort. I arbres fruiters. Hi havia pomeres, perers, presseguers, i els abraçava. Molt fort. Però un dia que l'os estava abraçant en el senyor Castor, que té unes dents grosses per rosegar la fusta, i estaven molt quiets, ben abraçats, per allà va arribar el senyor Llenyataire, que portava una destral. I amb aquesta destral, què us penseu que volia anar a fer? A tallar l'arbre.